A la segona meitat del segle XX, la gent va descobrir el plàstic. Però l'absurd és que aquest material durador d'alta resistència, que pot durar centenars d'anys, vam començar a utilitzar per a la producció de productes d'un sol ús que utilitzem durant només uns minuts. Això és el que ha fet que el plàstic sigui el tipus de residu més comú del planeta. Fins ara, hem produït més de 9.000 milions de tones de plàstic, de les quals 7.000 milions de tones ja s'han convertit en residus. Només el 9% dels residus plàstics es recicla, el 12% es crema a les incineradores i la resta acaba a abocadors i a l'oceà, enverinant l'aire, el sòl i l'aigua. A mesura que el plàstic es converteix en muntanyes d'escombraries gairebé indestructibles a terra i remolins d'escombraries al mar, la gent continua produint més i més. Les escombraries s'han convertit en un dels problemes globals que requereixen mesures urgents. I mira ara sabràs sobre una manera inesperada de resoldre aquest problema. Anem a recordar la física. Qualsevol matèria està formada per molècules per àtoms per dos tipus de quarks i un leptó. Això vol dir que qualsevol matèria es pot desintegrar en partícules subelementals i tornar a muntar segons qualsevol programa donat a l'estructura necessària. I el plàstic és un polímer complex i un material ideal per a la producció de partícules elementals. Anem a veure com posar en pràctica aquests coneixements. A la societat creativa, la tecnologia com el replicador estarà disponible per a totes les persones. El replicador no és ciència-ficció, és un aparell que funciona segons les lleis de la física. Agafem, per exemple, una llagosta, una samarreta o un telèfon. Es veuen completament diferents, però si els mirem a nivell micro, veurem que estan formats per les mateixes partícules elementals, només en nombre diferent i situades en combinacions diferents. A partir d'aquestes partícules es formen àtoms i a partir d'àtoms es formen molècules. I meres gràcies a una combinació determinada d'aquestes partícules elementals, obtenim una llagosta, una samarreta o un telèfon. El principi del replicador és precisament recollir partícules elementals en la combinació adequada i obtenir el que necessitem. Un esmorzar calent o uns pantalons de moda. Nous i ja planxats, de la màxima qualitat. Tot depèn del programa que hàgiu establert. Per tal que un gadget nou aparegui al replicador, per exemple, calen 3 components. Energia partícules a partir de les quals es crearà l'objecte informació sobre la seqüència del seu muntatge. La humanitat ha estat utilitzant l'energia amb èxit durant molt de temps. A la societat creativa, podrem utilitzar tant nous tipus d'energies com descoberts des de fa temps. La informació sobre l'objecte s'obtindrà escanejant els objectes necessaris i incrustat al replicador. Un principi similar ja s'ha implementat en la tecnologia d'impressió molecular de begudes. Qualsevol beguda s'imprimeix directament a partir de molècules. El més important és tenir el nombre necessari de partícules a partir de les quals es materialitzarà l'objecte que necessitem. Per això necessiteu un utilitzador. S'hi col·locaran coses innecessàries, que es descompondrà en partícules elementals i les col·locarà en cartutxos. I el replicador, amb l'ajuda de cartutxos i informació, crearà tot el que necessiteu. És a dir, tires l'escombraria i aconsegueixes el que vulguis. Amb l'utilitzador, ja no caldrà rentar els plats. I tires plats bruts, un estovallar amb molles i ja està. El replicador i l'utilitzador són dispositius de la mida del vostre microones o armari petit. La força magnètica al seu interior contribuirà a la reordenació de les partícules segons la combinació donada. En mil·lisegunds i en qualsevol moment tens tot el que necessites i totalment gratis, sense perjudicar la teva salut i l'ecologia del planeta. Conte de fades. Però recordem que qualsevol idea passa per 3 etapes. Primera, això no pot ser mai. Segona, hi ha alguna cosa. Tercera, no podria ser d'una altra manera. Qualsevol idea creativa pot esdevenir la nostra realitat si ho voldrem. I per això, només cal unir el potencial científic de la humanitat i redirigir tot el poder intel·lectual cap a una direcció creativa. I llavors la fantasia es farà realitat. Vols saber-ne més?
Mireu el Fòrum Internacional en línia Crisi Global. La nostra salvació està en la unitat.